Hola, octubre! Ja sent amb una mam a la bici! Mireu! Hola, octubre! Estic molt emocionada, m'està agradant molt aquests primers dies d'octubre. A més, m'està agradant molt perquè no són les coses que estic fent, és la mentalitat que estic tenint. I estic molt contenta. Estic molt emocionada per aquest octubre, no sé per què, en plan, ve el meu cumple, tinc viatges... No sé, m'agrada l'ambient, m'agrada la tardor. I ja està, m'agrada molt perquè estic com amb bona mentalitat, amb ganes d'experimentar coses i amb ganes, no sé, amb ganes de viure. Així que benvinguts a l'octubre, a veure què tal. El meu objectiu és fluir, deixar-me portar, viure l'Erasmus al màxim i ja està, això és tot. Benvinguts! Sol i estic molt contenta d'estar aquí, la veritat. Hello, vlog! Let's explain. I don't have boys. Boys. How are boys? Yeah, you say the B. Okay, yeah. Boys. I don't have boys. I don't have boys. I don't have, same thing. Same thing. I don't have neither boys or boys. Boys or boys. But never mind. We're coming from a karaoke. Ooh, at Rouge? At Rouge. It's one. Is it It's one? very weird when people... Yeah, it's a good one, yeah. It's 1 and at 8 in the morning we have lab. Laboratory. So tomorrow, I will like that. No, tomorrow. I think I will take like coffee, so I don't care for me. But, You'll be fine. Cocaine, You'll I be don't fine. know yet. Coffee and cocaine, le perfect. Same thing. I'm Different on shapes. after that. Okay. Oh my But god. we're good. We have been out like 2 days in a row. During a week. Damn. Crazy stuff. That's why crazy my stuff. voice is like this. This way. But never mind, we're going home. It's all black. Yeah. It's time to go to bed. Yeah, it's time to go to bed. But never mind. Never say never. Oh, I will fight. Oh my god, we should have sang this song. Yeah, we should have said that. Or some babe. Oh, sorry. Hey, you throwing the moves out. Hey. Okay, it's time to go to sleep. Good night. Mwah. Hi everybody, beautiful morning. Good morning. It's 8 a.m. J'assume carrément, mais en fait c'est que je suis toujours un peu fatigué, c'est pas parce que du coup on voit avec mes cernes, mais j'ai pas trop bien dormi, mais c'est pas grave. No. It's a Catalan vlog. Maybe you can talk in English, but not in French. Anyways, good morning. We have lab. And we slept for like little hours. 5? No, I slept like 4 hours. Anyways. She's feeling better. Hola, vlog! Què tal? Avui fa sol, estic molt contenta. És que acabo de dinar com a la taula mirant cap al sol i ha sigut, plan, m'ha tornat tota l'energia que necessitava. I després una altra cosa, disculpeu la meva veu, perquè porto 2 dies seguits sortit a festa, cosa que és molt raro amb mi. Porto 2 dies seguits sortit a festa i és que la meva veu no ha aguantat tant, està dient, tia, para un moment. Però bueno, hola vlog, què tal, com estem? Jo ara mateix estic bastant bé, la veritat, com en general estic molt bé. Aquest octubre, o sigui, tampoc he pogut gravar molt de parlar, perquè no ho he estat sentint, no sé si m'explico. Primer de tot, tema uni, aquest mes està sent molt contundent, perquè tinc 2 assignatures alhora, vale, no sé per què. Aquí a Suècia és com que van per cursos i cada mes
tens un curs, és una assignatura. Llavors, tu durant tots els dies del mes et fas aquesta assignatura. Llavors, quan l'acabes, comences una altra. Doncs no, jo aquí estic fent 2 alhora, a l'octubre. I llavors està sent bastant caòtic, bàsicament perquè potser pel matí tinc una cosa i per la tarda tinc una altra. Com avui, per exemple. I llavors, no passa res, s'accepta, ja estic a 10 de setembre. A 10 d'octubre, no passa res, tinc molts treballs d'entregar i moltes coses, però no passa res, vull dir, no passa res. Després ja tindré festa, o sigui, només tinc 3 mesos de classe, ¿vale? Llavors al desembre el tindré lliure, per exemple. Però bueno, ja està, això no és el problema. L'altra cosa és que he estat fent molts plans, amb amics, tipus, he sortit molt de festa, bueno, ja veieu, no?, com estic, però estic molt contenta perquè estic sortint de festa, estic fent plans, estic fent com plans d'aquests així com més simples, ja sigui en plan anar a prendre alguna cosa, o ja sigui en plan després de sopar, li dic a la meva amiga, oye, que és la meva veïna, literalment, li dic, tia, vinc a prendre el té a te casa, en plan, aquestes simples coses, doncs això, i sento com que, no sé, com que tampoc tinc tant de temps lliure per pensar, saps? En plan, per estar en el meu cap, que tampoc m'agrada perquè m'agradaria també trobar el meu moment d'una mica meditació i respirar, però crec que ho estic aconseguint. Per exemple, avui he tingut classe de 8 del matí fins a 12, llavors he meditat, he dinat i ara estic anant un altre cop cap a classe que tinc tota la tarda. Llavors, bueno, s'aconsegueix. Però ja està, ara mateix, avui mateix, em sento super agraïda de com tot, en plan, no sé, sabeu aquests dies que esteu com caminant i esteu així? Mirant la vida? Vale, doncs aquesta sóc jo avui, vale? Estic com contenta i em ve de gust com agrair, en plan, agraeixo com aquesta experiència que estic tenint, en molt guai, encara que tinc moments de tot. Al principi de l'octubre vaig tenir uns dies una mica raro, s'ha de dir que vaig acabar setembre una mica rara. Vaig acabar setembre com que, no sé, sentia com que m'ho estava callant jo una mica tot. I llavors m'ha anat molt bé també reconnectar amb les meves amigues de Mataró, de casa, que estic parlant bastant amb elles. I llavors, com que m'està ajudant molt, en plan, no sé, saps? És com que reafirmar-me que estan allà i no sé, en plan, és que les adoro tant, les estimo tant, les meves amigues. Ai, les amistats femenines són el millor que tinc. I ja està. Això, que estic molt agraïda per les meves amigues de casa i com que, no sé, saps que ara estic aquí i digue-lo. Ai, no sé com explicar-ho, però és com que parlant amb les meves amigues i fent més plans i més coses estic com molt millor. Estic com, em sento amb la meva energia de sempre. I jo ho vaig notar, o sigui, al setembre, a les últimes setmanes, vaig com, ostres, m'estan sent una mica pesades, no puc més, en plan, no puc més, no. Però com un, m'està costant, mentalment. Llavors, vaig acabar el setembre com un, agraeixo el setembre, a l'octubre serà millor. I, en plan, només amb com l'energia de tardor i tal, ja estic com, em vaig posar molt emocionada. I és com que he volgut fer coses per estar millor. I aquestes coses han implicat com xerrar més amb les meves amigues de casa, fer més plans, aquests plans simples, no fa falta que tots els plans siguin anar a fer una ruta o anar a fer no sé què, en plan, no. Les simples coses de la vida, aprecia les simples coses. Fer més coses com per mi, en plan, m'agrada. En plan, passa-t'ho bé, tia, tens 20 anys, estàs d'Erasmus, disfruta la vida. Vull dir, YOLO. I ja està, això volia dir aquest update. Ara mateix estic molt bé i estic molt agraïda. Com ja he dit 40 cops en aquest vídeo. No tinc veu, però tinc el cor ple. Ja està, vinga, un petó. I es venen coses molt xules aquest octubre. I estic emocionada perquè la setmana que ve tinc un viatge. I, bueno, això ja ho veureu, en plan, em vaig a Lofoten Island, a les illes Lofoten de Noruega i estic tan emocionada. I després és el meu cumple, i després és Halloween i... Ah! Que guai! Bon dia! Ens acabem de despertar. Mireu, vam arribar a la cabina ahir la nit i és que, mireu, o sigui, mireu. Uau! Uau! Tenim aquí, és que...
pretty. I la bandera. Que maco, estem soles. És com... Uau. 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 Estic molt agraïda d'estar aquí, la veritat. Estic molt contenta. I això és una sauna. Això és una sauna. I aquí tenim el mar. I les nenes. Hello, good morning. I fa sol. Uau, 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 uau. Exploto de l'emoció. Exploto de l'emoció, literal. Uf. Quina il·lusió. I tenim la sauna. Oh my God! Hello! We're going to the Lofoten! Oh my God! 1, 2, 3! Tinc la sensació que no he parlat gens en aquest vídeo. Estem a 21 d'octubre i sento que no m'he parat com a xerrar, no? Una mica. Bueno, crec que sí, crec que ho he fet. Però és igual. Hola, què tal? Quant de temps? Estic contenta. En plan, tinc com moltes emocions ara mateix. Perquè acabo de tornar de viatge de a les illes Lofoten i ha sigut un viatge tan increïble. Ha sigut un viatge que és que no sé com explicar-ho, però ha sanat alguna de mi. M'ha encantat, hem anat com... Érem 5 noies i ha sigut com tan divertit, tan girlhood. En plan, hem estat totes juntes com rient i traient com la nostra, no sé, en plan, la nostra part com estúpida, en plan, rient-nos per tot, com nenes petites, en plan... No sé, és com que tot el que ens passava, en plan... No sé, dèiem, en plan, veiem la part positiva de les coses. Ai, no sé, i m'ha encantat. Hem menjat coses tan bones. La primera nit vam menjar una quiche, la segona nit vam fer bolognesa, la tercera nit vam fer burritos, o sigui, que bo, hem menjat tan bé, és que tot. I les vistes, Noruega, que maco! O sigui, és que abans d'anar a les Lofoten no sabia què era, en plan, no sabia l'existència d'aquest lloc, vale? Quan vaig arribar aquí, una de les noies va dir jo vull anar a les illes Lofoten, i jo vaig dir, doncs vale, t'acompanyo. Clar, jo no anava amb zero expectativa. Llavors, clar, jo arribo allà i veig paisatge tan maco que m'he quedat anodada. I estava molt contenta d'aquest viatge, de veritat que estic ara en depressió post-viaje. Però no, molt contenta. O sigui, un viatge tan xulo. En plan, o sigui, el guardo a dins del meu cor. Ojalà em faci un tatu amb aquest viatge o alguna cosa. Molt contenta. A més, ara, com amb les noies, ens hem unit encara molt més i és que tot bé, m'encanta, m'ha encantat, de veritat. Vale, llavors, altra cosa, demà és el meu cumple. Demà és el meu cumple i estic com una mica sensible. Avui almenys he estat una mica sensible perquè, primer de tot, acabo de tornar de viatge i llavors estic una mica de depressió en post-viaje, però perquè porto 5 dies estant amb unes noies 24/7, literalment no estava sola en cap moment. I llavors ara, com que aquí... Com que no sé, de cop és relax i de cop és com torna a la vida real. La setmana que ve tinc exàmens i entregues de treball de les 2 assignatures aquestes que tinc aquest octubre. O sigui que és que aquest mes ja vaig dir que era un mes d'assignatures, sí, de 2 assignatures, llavors que hi havia molta cosa. Llavors, ara
s'està manifestant tot, no? He de presentar un treball que és bastant totxo, això ho he de fer la setmana que ve, però clar, he d'estar fent aquest treball. I a més hi ha un examen de l'altra assignatura, però que no puc anar-hi perquè he d'estar fent aquest treball. Bueno, és igual. Que no puc anar a les classes, perdó. Però ja està, en plan, que és com que m'he de passar ara, o sigui, que se m'havia oblidat que estava aquí jo d'Erasmus per estudiar, no per passar-m'ho bé i viatjar. Però bueno, que ara res, aquestes 2 setmanes pues, més estudiar i tal, i no passa res, ja està. Però això, com que aquest matí, per exemple, m'he despertat com dient joder, demà és el meu cumple, és que no estic super emocionada. I em fa, en plan, saps? Perquè jo sempre, cada any, estic super mega emocionada pel meu cumple i és com que li dic a tothom, persona que no conegui, en plan, demà és el meu cumple, o d'aquí unes setmanes és el meu cumple. Bueno, i que aquest any, pues, no sé, no... Com que per mi és un dia més, sabeu? A lo que dic, bueno, demà és el meu cumple, però... L'he d'anar a la uni tot el dia i per la nit faré un sopar amb les meves amigues, que això sí que em fa molta il·lusió. Però, en plan, no sé, saps? No estic super mega emocionada. I llavors, bueno, en plan, és com a més el primer cumple que passo fora de casa, en plan, que vulguis o no, en plan, tens com a les meves amigues allà i tinc a la família, que, en plan, ho fa especial, sabeu? I, bueno, ja està, això, que estava com una mica sensible perquè dic, en plan, jolín, sabeu? Passo el meu cumple, no estic super emocionada i a més he d'estar a la uni tot el dia estudiant, vull dir, vaya cacarruta. Però bueno, aquesta no és l'actitud, és un dia qualsevol, el cumple, en plan, no em vull posar aquesta pressió a mi mateixa perquè no passa res, en plan, literalment acabo de tornar d'un viatge de 5 dies que cada dia ha sigut el millor dia de la meva vida. Però bueno, que al final dic això de cada dia, però, en plan, m'ho estic passant superbé i només perquè el dia del meu cumple no pugui anar a fer algun plan superxulo extravagant no vol dir que no sigui increïble. Bueno, no sé com explicar-ho. Però ja està, que ja està. Que chill. Que demà és el meu cumple. Mireu, que maco! Si sembla tardor i tot. Bueno, bon dia. Estic aquí esperant entrar a classe perquè he arribat amb molt de temps i volia fer com un update perquè no vaig dir res pel dia del meu cumple. Va ser un dia amb moltes emocions, s'ha de dir. O sigui, em va agradar, em va agradar, però va ser com un dia molt diferent. No estic acostumada a tenir aquests aniversaris, de fet, mai havia plorat al meu aniversari. I aquest any s'ha plorat molt, però perquè ja, com de primera hora del matí, el meu germà em va fer com un vídeo, en plan, el seu regal, que era un vídeo d'ell fent un videoblog com els meus des del dia que vaig marxar fins com pel meu cumple. Llavors potser ella estava el 25 d'agost, que és el dia que vaig marxar, dient-lo, felicitats, nona, no sé què, i jo, bueno, em vaig posar a plorar com una madalena. A més, a la part final del vídeo hi havia com la família felicitant-me i tot, en plan, vídeos de la família dient en plan, nona, trobem molt a faltar, no sé què, i jo, bueno, làgrima viva. Però em vaig sentir superestimada i no sé, en plan, em va agradar molt i vaig dir, ai, que guai, en plan, la meva família, en plan, tinc ganes com de veure la meva família i com apreciar-la més, sabeu? Bueno, doncs això. I llavors després vaig anar a la uni, vaig estar el dia a la uni, la veritat. Però no sé, en plan, en general va estar bé, em va agradar, vaig anar a buscar després a la ciutat uns paquets que tenia, la meva mare em va regalar unes flors, em va agradar molt, i ja està, per la tarda vaig estar com una mica xitxof, però per la nit vaig anar a fer burritos amb les meves amigues. O sigui, vam quedar en una casa i vam fer burritos, em va agradar molt perquè vam cuinar totes juntes i tota la taula està plena de menjar i tu t'havies de crear el teu burrito i em va agradar molt i em vaig sentir també molt estimada i com molt especial i no sé, com molt abraçada, no sé, per la gent. I em va agradar moltíssim i allà també em vaig tornar a posar a plorar perquè em vaig sentir tant com, no sé, vam fer els burritos, per mi anar a fer els burritos ja era el regal. Ja era un regal de cumple, sabeu? En plan, el fet que totes les meves amigues d'aquí s'ajuntin, que fa 2 mesos que ens coneixem, s'ajuntin totes per fer burritos i tal, a mi ja em va emocionar, ¿vale? Però vam acabar els burritos i diuen, vale, regals. Què? Com que regals? I em van regalar un jersei supermaco que porto molt de temps buscant, sort que no vaig comprar, però en plan, molt de temps buscant, després em van regalar com, bueno, detalls, en plan, una espelma, no sé què, unes fotos, i em vaig emocionar, ¿vale? Vale, però aquí no s'acaba, perquè llavors, després de regals, van treure el pastís. Van fer un cheesecake.
a mi el cheesecake és el meu pastís preferit del món mundial, jo crec que tothom sap això. Van quedar el dia abans per fer un cheesecake, cuinar-lo elles i dir, vale, va, tu portes això, tu portes l'altre, anem a cuinar-lo. No, em vaig posar a plorar. En plan, literalment hi ha el vídeo, no sé si hi ha el vídeo, potser poso el del mòbil, però en plan, m'estan portant el pastís i me n'adono que és un cheesecake casolà i em poso a plorar com una magdalena. I en plan, you did it. I em vaig posar a plorar un altre cop. Però ja està, estava boníssim. I em va agradar molt, ja està. Vaig estar com molt nostàlgica i una mica trista i una mica com emocionada, però com molt contenta d'haver tingut aquest aniversari. I ja està, i ara estic estudiant, perquè la setmana que ve tinc exàmens, i llavors, bueno, pues estic a la uni, ara tinc classe, però després em passo com tot el dia a la bíblia estudiant. Però bueno, se m'oblida que l'Erasmus és anar a estudiar fora. A estudiar. Hello! No puc més, ja estic fins als nassos d'aquest mes. Vull que s'acabi ja la setmana, la veritat. Estic d'exàmens. Em justifico. No, prou, quina negativitat. No m'agrada. Hola, m'he passat superbé aquest mes, però ja està, ja es pot acabar aquesta setmana. Demà, o sigui, és com que avui tinc ara un examen, bueno, ara no, però tinc de 6 a 9 de la tarda un examen i demà a les 9 del matí tinc una presentació d'una altra assignatura. I això de tenir 2 assignatures al mateix mes m'està passant factura ara i no puc més. La veritat és que porto tota la setmana estudiant tot el dia a la uni. Estic fins als nassos d'haver de dinar aquí. Estic una mica cansada. Però ja està, jo crec que ho estic fent amb actitud. No sé si aprovaré l'examen, jo crec que sí. I si no, doncs no passa res, tinc la recuperació, no passa res. Però ja està, això. Aquesta última setmana he estat estudiant a tope, cada dia a la uni, amb les amigues. En plan, potser anàvem al bar o ens posàvem totes a la mateixa taula a estudiar per motivar-nos entre totes. I m'ha agradat, en plan, perquè és com que dins del que cap d'estar sola estudiant, en plan, estar estudiant, doncs, he socialitzat i he estat amb les meves amigues i dinava amb elles i llavors ha sigut molt divertit. Però ja està, no puc més. No puc més perquè, a més, és que no acaba demà, saps? En plan, demà tinc la presentació a les 9 del matí, que és una presentació en plan gran, mitja hora de durar i és un projecte molt gran, que és el que ara acabaré. Però és que he d'entregar una cosa escrita d'aquest projecte, com si fos un... el TFG, posem-li, no? Pues és en plan, he de fer com un dossier de 12 pàgines i encara no he començat, i ho he d'entregar demà per la nit. He de posar annexos, he de posar tot, i no he començat. I llavors, com que avui, ara no podré fer, perquè ara acabo el projecte, per la tarda repasso l'examen, faig l'examen, repasso la presentació, dormo, faig la presentació i llavors faig el dossier. I llavors estaré tot demà fent el dossier. I llavors demà a la nit ja seré lliure. Uau. I llavors ja començo novembre lliure. Però bueno, ja està, això. En plan, estamos bien. A més, mireu, que bé m'ha quedat el cabell. Estic molt contenta amb el meu cabell últimament. Però, no, això, ja està. Estamos bien, però estic cansada dels exàmens. O sigui, al final, a veure, s'ha de dir que no he estat fent res durant tots aquests mesos. Llavors, que una setmana o dos, perquè la setmana passada també estava estudiant, que 2 setmanes estigués estudiant, bueno, no passa res, se li perdona. Però ja està, no puedo más. Suficient. Però overall, en resum, és que ja se'm queden paraules en anglès, no, però com estic? Bueno, que en resum, aquest octubre ha sigut com, uau, en plan, moltes coses jo crec que han passat, en plan, el meu cumple, Halloween, festes divertides, en plan, he sortit de festa i m'ho he passat molt bé, en plan, han sigut les millors festes de la meva vida, crec,
bueno, no sé si de la meva vida, però en plan, m'ho he passat superbé. He anat a les Illes Lofoten, m'ha encantat. He connectat molt més amb les amigues d'aquí d'Erasmus, en plan, hem fet més bonding, hem estat totes més juntes, ens estem entenent més, i llavors és com, ha sigut molt guai. Però també, en plan, amb el meu cumple i tal, doncs he trobat a faltar la gent de Mataró i la gent que m'espera a casa. I ja està. Però en plan, estic molt agraïda, la veritat. Aquest mes ha sigut molt xulo. I ara, com mirant enrere, no sé, ha sigut molt xulo. I en plan, no sé, en plan, tinc com molta energia i moltes ganes d'estar, en plan, de treure la meva millor versió, de com cuidar-me, en plan, no sé, sabeu, fer coses per mi, i tinc ganes com de créixer i de com, no sé, d'abraçar-me i de, no sé, i tinc ganes d'això. M'encanta perquè quin canvi de cop, no? De cop parlar d'exàmens, en plan, odio els exàmens, i de cop en plan, tinc ganes de créixer, tinc ganes de tal. No, però en plan, estic molt orgullosa i contenta perquè sento que estic creixent i ara me n'estic adonant de coses que potser abans m'agobiaven, però ara en plan estic molt més tranquil·la i estic molt contenta de com estic ara, en plan de, pues en tema, perquè abans m'agobiava amb qualsevol cosa i ara és com que em deixo fluir més i no sé, en plan, estic molt contenta i veig com el meu procés de com estic creixent en aquest sentit i tinc ganes de créixer més. En plan, tinc ganes, bueno, no de créixer més, en plan, vull ser perfecte. No, però en plan, que guai, saps? En plan, m'estic donant compte de que estic creixent en aquest sentit i m'encanta. I ja està, en plan, tinc com ganes, en plan, tinc com moltes aspiracions i moltes, no sé, en plan, com molta il·lusió també pel futur, no només pel futur, en plan, tinc ganes de que sigui el futur per fer això. No, en plan, com del que estic fent ara i de com afectarà el futur, en plan, no sé, en plan, tinc com ganes i tinc com molta il·lusió de viure i com molta, no sé, moltes ganes de viure i moltes, no sé, i de cuidar-me i de tot això. I ja està. Fins aquí l'octubre. Estic molt contenta. Sempre m'encanta l'octubre. Així que, bueno, ja està. Això. Adéu octubre i ens veiem al novembre. Adéu.